Què tal, com esteu? Aquesta setmana fem la prèvia el 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora, i per això parlem amb dues entitats feministes d'aquí, de Tarragona. Per una banda parlem amb Frides i també per l'altra amb Cau de Llunes. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Les dades de l'atur tornen a ser dolentes i, un cop més, les més afectades són les dones. S'han fet passes per assolir la igualtat entre homes i dones, però no sabem si la pandèmia les ha tirat enrere. D'això, però de molt més, hem volgut parlar aquesta setmana i ho fem amb l'Aida Martínez, membre del grup feminista d'aquí de Tarragona, Cau de Llunes. Molt bon dia. Molt bon dia. I també amb l'Esther Enric, que és membre d'un altre grup feminista que tenim aquí a Tarragona, que és Frides. Molt bon dia, Esther. Bon dia. A veure, ara ho estava explicant, aquesta crisi sembla que tornarà a afectar sobretot a les dones, Aida. Sí, bueno, al ser les dones quan ocupen els sectors més precaritzats, afecten directament les crisis a les dones i som les que estem en primera línia. Vull dir, els treballs essencials que hem vist durant la pandèmia, i que ja ho eren, però no eren visibles, i continuen sent molts invisibles, som tots feminitzats i tenen el símbol de dona, no? Perquè nosaltres estem sempre al peu del canó, encara que siguin invisibles, i continuen sent així. L'escletxa salarial és encara més gran i, bueno, seguim lluitant perquè no sigui així. Esther, tu com ho veus? Sí, no, exactament igual. A més, quan hi ha una crisi, i més aquesta és una crisi sanitària, doncs les retallades, on primer es retalla, doncs, són els dels serveis essencials, serveis socials, quan s'hauria de prioritzar, no? Està comprovat, doncs, que ha augmentat molt més, doncs, les denúncies, l'atenció a la víctima, però, per contra, aquests serveis d'atenció primària, doncs, s'han vist més precaritzats que mai. Llavors, clar, ens trobem davant de la dicotomia d'acord, hi ha més problemàtica i hi ha menys recursos. Les dones, i així com diferents gèneres dissidents, temes sexualitat, són els primers les primeres en ser... en rebre, no?, aquesta precarització. Tot i això, abans de la pandèmia podríem dir que s'estaven fent petites passes, encara no s'havia arribat, però sí que es feien passes per assolir aquesta igualtat en el món laboral, no, Esther? A veure, les passes les estem fent sempre. Vull dir, és un camí llarg, que portem generacions treballant, i evidentment sí que s'havia vist, doncs, certes dades, doncs, que es reflectia una certa millora, però és completament insuficient, és que estem rascant la superfície. Vull dir, és com el tema de l'iceberg de les violències masclistes, doncs, amb tots els temes, amb el tema de la dona, no? del treball, de l'escletxa salarial, en tot. Hem de seguir treballant perquè estem encara massa lluny d'assolir aquesta igualtat real. Només cal veure, doncs, que quan arribem al novembre o abans, no? És aquella data que marca el dia en què, fent el mateix treball, les mateixes hores, el mateix esforç, una dona o un home, la dona ja ha cobrat tot el que l'home... l'home ha cobrat molt més que no la dona, no? O sigui, almenys amb molts més temps. Aida, encara queda molta feina a fer. Sí, queda molta feina a fer i sobretot per, ja no en l'àmbit laboral, sinó de drets de sous i tot, que estic completament d'acord amb el que ha dit la companya, sinó també amb els drets fonamentals i amb els contractes que arriben a tindre moltes dones i persones dissidents. La gran majoria dones migrades, ho hem de recordar, perquè elles tenen una opressió per doble partida i són uns drets que qualsevol de nosaltres potser no... No hi podria viure el dia a dia perquè són completament precaris. Ara parlàveu de sectors feminitzats. Nosaltres aquesta setmana hem pogut parlar amb dones que estan en sectors molt masculinitzats. Hem anat a l'altra banda de la balança i ens explicaven això. Escoltem-les. Sí, són feines que tradicionalment han fet homes. També en el cas de la nàutica, per exemple,
sí que cal dir que fins als anys 80 no es podien estudiar les dones aquesta carrera i, per tant, l'accés ja estava tancat des d'un bon principi, no? Quan jo vaig començar a Tarragona érem 12 noies o així i de sobte van marxar, ens vam quedar 3 i sí que és veritat que ara en els últims 3-4 anys doncs, hi ha hagut un repunt i som 12 o així una altra vegada, o sigui que som bastant. De totes maneres, a veure, jo vaig fer la carrera l'any 1995 i potser en aquell moment érem, no sé, un 35% de noies, diguem, i la resta eren nois. Les que es pitgen fort són joves i això està canviant, però, clar, portem tants anys amb això que, bueno... Esther, és una mica el que tu comentaves, no?, que és una feina que hi ha moltes generacions que lluiten. Sí, clar, és que, a més, perquè això canvi, s'ha de començar a treballar des d'arrel. O sigui, el tema de l'educació és completament important i prioritari. Ja no només estic parlant de fer un taller, de fer una xerrada, sinó d'incloure-ho dins del programa educatiu de les escoles, dels instituts, que hi hagi, doncs, un feminisme, una igualtat, de forma transversal. A què em refereixo? Doncs que està molt bé que si tu vas a fer un taller i parles doncs, dels drets, de la igualtat, etc., molt bé, però potser no acabarà de ressonar, sinó incloure-ho directament en totes les assignatures. Per exemple, història. Quantes dones han fet tant i tant per la història i no estan reconegudes encara als llibres, no? O la ciència, si hi ha... clar, necessitem referents. Una nena, una jove, necessita referents també, no?, per poder-se emmirallar i de dir, ah, doncs sí, jo em vull dedicar a la ciència com qui? Com Marie Curie i moltíssimes més, perquè és que n'hi ha moltíssimes més que no estan reconegudes o que si ho estan o ho comencen a estar per la societat, però encara no apareixen en la majoria dels llibres, no?, les escoles. I així aniríem sumant, no només als centres educatius, sinó a les famílies, a les llars. I, bueno, és una feina, una carrera de fons, no? No és un sprint. I s'ha de seguir picant pedra perquè tenim molt esculpir encara. Aida? Sí, i agafant això, sobretot que estem parlant perquè serà, o sigui, és 8 de març i els voltants, però sobretot hem de recordar totes que ho hem de treballar el dia a dia i hem de lluitar per tot això que hem comentat i perquè no hi hagi més desigualtats entre nosaltres i que tot pugui arribar a bon port i lluitar i seguir cada dia. Però un cop arribes, o sigui, un cop aconsegueixes una feina, ja sigui en un sector més masculinitzat o en un sector més feminitzat, a vegades la sensació és que com a dona, per ser dona, tu has de demostrar més. No sé si us ha passat, Aida. Sí, ha passat i bueno, te n'adones compte de la societat que vius, perquè està regida per un sistema patriarcal i capitalista en el qual està fet i... està fet per i per als homes. Vull dir, és allò en els que ens trobem al dia a dia, a la feina, als espais d'oci i a tot, però és lluitar contra l'arrel que deia la companya de Frides, que és el sistema i les institucions. Esther, què en penses tu? No sé, exactament el mateix. No només en les feines on... hi ha moltes menys dones, no?, que homes, o està molt més masculinitzat, sinó que en totes les feines el patriarcat és present, però és que tot arreu, als carrers, a les llars, i per tant cal seguir lluitant, precisament encara que les circumstàncies d'ara mateix doncs, ens dificultin el sortir al carrer i el trobar-nos, és necessari, tot i així, no?, que ho fem amb la distància, amb la mascareta, però per què? Perquè, doncs, ja que hi ha tants territoris on el patriarcat doncs, és massa protagonista, doncs anar-ho girant i per on començar, doncs pel carrer, perquè el carrer és de totes.
i així hauria de ser també els espais privats, no? I el que deia de la feina, doncs sí, qualsevol feina, encara que és que a vegades no sé si us ha passat mai, no? Una reunió són 20 persones i potser hi ha moltes més dones i sempre sembla que la veu de l'home hagi de ser com més important. I no és culpa d'aquell home en concret, és culpa de tot el sistema que hem anat vivint, no? I que hem anat menjant. I això s'ha de canviar entre totes. Estem vivint en plena pandèmia. La pandèmia ha generat una crisi social bastant important. Tothom parla de com ens sortirem de tota aquesta pandèmia i tota aquesta situació de restriccions que hi ha actualment. Us preocupa que la Covid-19 pugui afectar més a les dones, que hi hagi un retrocés de drets d'alguna manera cap a les dones que ara s'havien aconseguit, Esther? Això és un tema que sempre preocupa, amb Covid o no, oi? Clar, hi ha certs partits polítics que s'aprofiten, no, d'aquesta situació i intenten fer precisament aquest retrocés. No tinc ganes de dir el quin i el què, perquè no vull donar-los visibilitat. Totes ja sabem, no?, de qui estic parlant, però no tinc ganes de donar més visibilitat al seu show. Però sí, es tracta de combatir-lo, perquè evidentment, clar, que preocuparia que cada vegada hi hagi més persones, doncs, de l'extrema dreta o feixistes, que intentin fer un canvi tan brusc i ostres, que sembla d'un altre segle, no? I no, estem parlant, estem al 2021 i hem de seguir avançant, no anant enrere. Aida? Sí, bueno, esperem combatir a l'extrema dreta per no arribar al punt del retrocés amb el feminisme i amb el que es podria dir que s'ha guanyat durant tots aquests anys, però sobretot crec que la crisi ja l'estem pagant les dones. Vull dir, des de l'inici del confinament i de la pandèmia s'ha notat i s'ha elevat la precarització de molts sectors on estan feminitzats. Però ja no només la crisi, a l'hora de teletreballar, de les feines de la llar, exacte, suposo que en això també es nota. Sí, bueno, és que els treballs invisibilitzats i els espais de cures, els treballs de cures bàsicament no són visibles i el teletreball afectat i estar a casa en un mateix sector, doncs estàs treballant però a la vegada també tens el teu treball invisible, no, diguéssim, això està afectant i directament a les dones i persones no diguéssim. Doncs. Esther, el teletreball afectat? Què m'has de dir? No, ho dic perquè teletreballo pràcticament el 90% de la meva feina. No, sí, però ja parlant no, en general, la societat, sí, clar que sí, és el que diu la companya, exactament això, no? Ja de per si, històricament, la dona és a qui se li ha atribuït les feines de casa, de cura, dels fills, de la gent gran. Això, evidentment, cada vegada hi ha més persones conscienciades de que no ha de ser així, de que és una feina, doncs, que s'ha de fer entre totes, no? Entre tots. Però segueix passant. Hi ha moltíssimes llars, massa, en les que, doncs, és la dona la que s'ha d'encarregar de tot, de la seva feina, ara a través de la pantalla de l'ordinador, mentre els nens els demanen o corren o has de donar la medicina a no sé qui, tota la vegada. Clar, és que això, imagina't, no? A nivell humà, com t'has de sentir? No arribes a tot. Són treballs invisibilitzats i no remunerats. I, clar, és una situació molt, molt difícil el que ho està vivint. Diferents anys he parlat amb algunes de Valtros, quan s'acosta el 8 de març o el mateix 8 de març, i normalment sempre començava amb una pregunta que enguany la vull fer per acabar. Per què segueix sent necessari reivindicar un dia com el 8 de març, Aida? És que ho és per tantes coses que no sé, no sabria per on començar, però crec que principalment es veu que vivim en una societat patriarcal i capitalista que domina en tots els espais i les dones són oprimides per molts sectors i justament aquest any, amb tot el que hem viscut, doncs, sincerament utilitzaré la frase de perquè les dones no tornem a pagar aquesta crisi. Esther? Més que mai, amb l'any tan dur que hem viscut,
hem d'estar juntes, hem de seguir doncs, a primera línia, a seguir combatent el sistema patriarcat i feixista que desafortunadament segueix estant en tots els racons o gairebé tots els racons, no, gairebé a tot arreu d'aquest planeta. I per més que avancem, necessitem seguir avançant moltíssim més. Com deia al principi, no, de l'entrevista, només hem fet que rascar la superfície, hem de seguir treballant. Suposo que aquí a Tarragona fareu actes des de la plataforma 8 de març, que les dues entitats formeu part, suposo que fareu actes. No sé si hi podrà haver manifestació o concentració, perquè hi ha hagut molta polèmica amb això, Aida. Per ara es preveu una concentració. Una concentració sí, al mateix 8 de març. Sí, a les 7 de la tarda a la plaça La Font amb dues actuacions culturals. Doncs ens ho apuntem. Moltes gràcies a l'Aida i a l'Ester per atendre'ns durant aquest matí. I ja ho sabeu, tothom que vulgui, 8 de març, concentració a la plaça La Font amb actuacions musicals.